Pere Solà, guanyador a les eleccions a rector de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest 31 d'octubre hi ha convocada vaga general per part de CGT. Des del punt de vista de les universitats, quins motius hi ha per tal d'anar a la vaga? Bé, és un moment aquest de delicat, de crisi, de retallades, i els universitaris formem part d'aquesta societat que pateix les conseqüències de la crisi. Aleshores, és evident que des de la universitat estem connectats amb la societat i podem plantejar, i plantegem, el que és una actitud, doncs, de resistència i de lluita. És evident també que tots sols un sindicat o una organització no farem massa res, hem d'anar tots a la una, poder ser, i en aquest sentit jo entenc que aquesta convocatòria de CGT és com un preludi, com una primera part, com un escalfar motors, podríem dir, del que serà una mobilització més àmplia. Quins són els principals efectes que s'estan produint a les universitats catalanes en aquests moments de les retallades? Doncs, home, una minva de la qualitat pedagògica i una inseguretat molt gran pel que fa a la recerca. Els que tenim projectes, els que tenim idees de recerca, en aquest moment veiem perillar fins i tot els pocs ingressos que hem tingut fins ara, recursos que hem obtingut, que és possible que ens desapareixin de la nit al dia, no? És una situació bastant dramàtica, i que agreujada a més pel fet que s'està aplicant una reforma, que és la reforma de Bolonya, que demana més mitjans, i cruelment, al moment que necessitem més mitjans, en tenim menys. D'altra banda, no sóc jo l'únic que ho dic, sinó que ho deia, per exemple, no fa massa dies, el rector de la Universitat de Barcelona, no? En fi, és una situació difícil, però bueno, la imaginació i el poder, que deien. I què diries als futurs universitaris amb el panorama actual de cara a aquesta convocatòria i a les que vinguin de convocatòries de vaga? Què els diria? Doncs que estiguin amatents a això, a la lluita, a tenir en compte que la possibilitat d'accedir a la ciència, que és el que passa a la universitat, no? i de formar-se, és per servir a la societat, i que bé, que necessitem la intel·ligència al servei d'una societat molt més ben organitzada, bàsicament això.